Demostrar que Cardedeu és una pedrera de nous artistes musicals. Això és el que persegueix l'Associació de Músics de Cardedeu, que durant tot el dissabte va organitzar la Fira de Música, actuacions musicals i tallers pel centre del poble. Segona edició de la Fira de Música de Cardedeu. Després de l'èxit de la primera, l'ESMUCA, l'Associació de Músics de Cardedeu, va programar 10 hores de música non-stop, de les 11 del matí a les 9 del vespre. La fira pretén ser un aparador per a tots aquells grups locals que o bé tenen poca projecció o bé són de nova creació i necessiten fer-se veure. Per què una segona fira de música? Doncs perquè creiem que és necessari per tots els grups del poble, per promocionar-se i també perquè els ciutadans vegin que hi ha molts grups musicals locals i de molts estils diversos. I també perquè la fira, a part d'una promoció dels grups, també és una excusa perquè la gent visqui la música i muntem tallers musicals perquè tothom pugui provar i tastar els instruments i saber de què estan fets, com es toquen, quina funció tenen. I a part també muntem clínics perquè la gent vegi què es pot arribar a fer amb cadascun dels instruments. Per aquesta nova edició es van preparar tallers musicals de bateria, percussió, guitarra, baix i teclats. A la plaça Flors de Maig, les futures promeses del pop-rock català començaven a familiaritzar-se amb els instruments. D'altres més experimentats provaven de coordinar instruments, potser per començar a saber què és tocar en grup. La novetat més important van ser els clínics musicals, una mena de classes magistrals a càrrec de Cat Music i Suprovox. Lliçons musicals d'experts en percussió que van donar les nocions bàsiques dels ritmes llatins. I a més estem veient que els ciutadans estan venint i realment s'estan donant compte que a Cardedeu hi ha música. La fira es va cloure amb un últim concert a càrrec del grup de Jamaica.